Passem ara la paraula a la diputada del Partit dels Socialistes, la senyora Marta Moreta. Gràcies, presidenta, síndic, tothom que ens acompanya. Jo crec que hem de començar dient que el dret a l'educació és universal per tothom i aquest és la clau per entendre la importància que té l'educació de primer cicle, d'educació infantil, i per tant aquí hem de posar totes les nostres forces perquè ningú se senti discriminat. I per tant que no hi hagin limitacions ni per edat ni per base que tothom tingui les mateixes bases d'igualtat, d'oportunitats. Tot i saber que a Catalunya és únicament de caràcter obligatori i gratuït els ensenyaments primaris. Malgrat la LEC recull que el primer cicle d'educació infantil és la clau de la compensació de les desigualtats i el seu paper clau com a instrument per fer efectiu el principi d'igualtat d'oportunitats de què parlàvem. La LEC estableix l'obligació del Departament d'Ensenyament de subvencionar la creació, la consolidació i el sosteniment de places d'educació infantil de 0 a 3 anys, en llars d'infants de titularitat municipal i també la possibilitat de subvencionar aquelles llars de titularitat privada. Jo penso que amb l'informe podem estar contents, però no crec que no és suficient, perquè si ens centrem en algunes de les dades que l'informe cita, a Catalunya la taxa d'escolarització és del 36%. A la mitjana espanyola està al 33%. Per tant, podem estar contents en aquest sentit. Però si ens ho mirem de forma global, veurem que estem encara molt lluny, molt lluny, per exemple, del País Basc, que tenen un 51%. I per tant és una dada que hem de tenir en compte i hem de posar màquines per arribar a aquest 51% com a mínim a Catalunya. La taxa d'escolarització pública va mantenir aquesta tendència, com deia el síndic, fins al 2011 i 2012 i després s'ha anat estancant per diversos motius que ja s'han comentat. Està demostrat que quan un infant presenta una situació socioeducativa més favorable per l'èxit en la seva trajectòria escolar, són els que més accedeixen a aquests recursos educatius que no pas aquells que no se socialitzen. I per tant és importantíssim que la primera etapa d'educació infantil estigui subvencionada perquè tothom hi tingui accés. En relació entre l'origen i els estudis, a l'hora d'accedir a l'escola bressol, representa una clara desigualtat als progenitors dels estudis primaris o inferiors en una situació professional menys desafavorida, aturats, ocupats temporals. El que comentava el síndic, contra més dificultats, menys ingrés a l'escola bressol i, per tant, representa una clara desigualtat social. És un clar exemple els estudis primaris que participen un 32%, els que tenen estudis primaris representen un 32%, mentre que els progenitors que tenen estudis universitaris representen un 65%, i per tant aquí cal fer una batalla molt intensa. A finals de l'any 2007 el Departament d'Educació havia compromès amb els ajuntaments d'arreu del territori de creació d'una totalitat de 30.000 places i d'aquestes se n'havia creat vora la meitat. Això ha fet que no s'hagin compensat prou les desigualtats en el territori. Les desigualtats a nivells d'escolarització global s'expliquen per les diferències entre els municipis, pels nivells de renda, com explicàvem, per l'atur i pels factors de caràcter polític, i no cal deixar-los de banda, són molt importants, les prioritats polítiques, relacionats amb la inversió feta amb les administracions autonòmica i local, i sobretot per la reducció de la inversió pública per part del Departament d'Ensenyament. L'import destinat a les subvencions de les administracions locals en concepte de sosteniment de plaça pública d'educació infantil de primer cicle del 2009 eren gairebé de 80 milions d'euros. 80. I ho repeteixo perquè s'entengui bé. El 2013 van passar a 37 milions d'euros. I això no ve només perquè l'Estat va deixar de pagar uns quants milions d'euros. De fet, va reduir 17 milions d'euros dels que percebia de l'Estat, sinó que el Departament va deixar també de finançar una bona part. En concret, si traiem els 17 milions d'euros que l'Estat va deixar de pagar, se n'havien d'haver invertit 63 milions d'euros i, en canvi, es van quedar a 37 milions d'euros. La LEC, quan parla del finançament del primer cicle d'educació infantil, estableix el deure del Departament d'Ensenyament de subvencionar la creació i consolidació i sosteniment d'aquestes places d'infants. I això no s'ha fet.
Aquest Parlament va aprovar fa poques setmanes una moció perquè el Departament d'Ensenyament es fes novament corresponsable dels costos de sosteniment de l'oferta d'educació infantil de primer cicle a partir del proper curs escolar i que com a mínim es paguessin els 1.600 euros per any i alumne i arribar l'any següent com a mínim als 1.800, i acabo ja. I és molt important, i em deixo coses, però sobretot la incorporació de l'atenció de les necessitats educatives especials, que em sembla que aquí no se n'ha fet esment i penso que cal posar-hi força èmfasi. A l'oferta d'educació infantil de primer cicle, que s'ha de treballar conjuntament amb els ajuntaments, amb el departament, i s'ha de garantir l'atenció a les necessitats educatives especials dels infants amb atenció especialitzada per a aquests. No és cap bona notícia la reducció d'inversió pública en aquest àmbit. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. Passem